Benvinguts a l'esport del futur i del present. Les curses de drons han vingut per quedar-se i a Drone Riders BTV us ensenyarem aquest món des de tots els punts de vista, sobretot des de l'aire. Quan ho proveu, no podreu deixar-ho. Adrenalina en estat pur. Ho vinto! En el suelo, ¡pum! Y ya no se ve. DDC. Cinc equips, 32 pilots, tots lluitant per un objectiu: fer volar els seus drons més ràpid que ningú. Comença l'esport més trepidant. Però de què estem parlant exactament? De volar? Doncs sí. De volar amb la ment, els ulls i tots els sentits. I sense moure's d'una cadira. Un dron, un comandament i unes ulleres, que estan bastant guapes. Aquestes ulleres són la part essencial d'aquest esport. Es diuen FPV, First Person View en anglès, i amb elles, tot el que veu el dron ho veu el pilot. Com? Gràcies a una càmera que incorporen als seus aparells. El senyal el reben les FPV de manera inalàmbrica, i el pilot sembla que estigui al damunt del dron, com si fos un genet, és a dir, un drone rider. Es muy difícil de poder decirlo con palabras, la verdad. Una sensación de cuando te pones las gafas y te pones la primera vez y estás en el aire, es que te sientes como Superman. Yo creo que como todo el mundo define es volar con los pies en la tierra, ¿no? When you put the goggles on and you fly in the forest, yeah, you got adrenaline. Es muy adictiva. Es una sensación que cuando la pruebas, raramente la dejas. I veieu aquest comandament? Els pilots el fan anar per fer volar el seu dron. Ells veuen per on van. El seu cervell els hi diu als dits que es moguin a dreta o a esquerra, i el senyal va parar als drons per fer els vols més espectaculars. Però quin és el funcionament d'una cursa de drons? 4 rondes de 8 pilots on passaran els 4 millors de cada cursa. 2 semifinals apassionants amb els 16 més ràpids i la gran final amb els 8 escollits. Un circuit, una línia de vol indicada amb una cinta i unes banderes i uns punts estratègics per on han de passar obligatòriament els drons. Però atenció, si superen els 12 metres d'alçada, seran eliminats. No poden fer acrobàcies ni moviments freestyle sense el consentiment previ de direcció de carrera, i si se salten una porta, un túnel o un obstacle, han de retrocedir i passar pel lloc indicat o seran penalitzats pels jutges. Hola, macos. I vosaltres què feu aquí? Estem fent de jurats. Hem de controlar que no se saltin les portes, els temps complets de vol. Com penalitzeu? Penalitzem, doncs, si nosaltres veiem per les ulleres que estem veient exactament el mateix que s'ha saltat alguna cosa, doncs ho apuntem. I això com es tradueix? Amb temps no arriba a eliminar, com en altres competicions, però la sanció és molt forta. Alguna declaració? Però quins són els millors pilots del país? Agafeu-vos, que venen curves. DDC Squad. Cameracòpter. Cadroners. Acrobaix. I els X-Storm. Aquests són els equips. I aquestes, algunes de les localitzacions que veurem aquesta temporada. Compte, perquè s'apropa cap a càmera fent...
Què ens defineix com a equip? Que som una colla de pirats. Nosaltres que som tranquils, intentem fer les curses, ens les plantegem a acabar la cursa, no anar ràpid. Tots els que formem l'equip som ràpids, nets i molt tècnics. El mode en què volem nosaltres és el mode acro, quan et va fent el que tu vols. Nuestro equipo pues, es bastante fuerte, tenemos pilotos muy buenos que son capaces de correr bastante rápido. Depende mucho de la suerte, pero vamos a darlo todo. Això suposa portar aquí Catalunya bé, o sigui, per primera vegada i ben muntat, ja diria, no Catalunya, sinó Espanya, hasta Europa, el que són les curses, però ben fetes, ben muntades. I aquí el que estem fent és una temporada de curses i a part d'això un programa que et anirà explicant tot el que hi ha darrere. Això no existeix, és la primera vegada. Aleshores, BTV, xapó. El que veurem aquesta temporada és que la gent anirà pujant de nivell. Podreu veure que aquí hi ha una comunitat, hi ha un grup de gent, hi ha una forma de viure. I a mesura que la gent ho va descobrint, s'ho va introduint i cada cop creixem més justament per això, perquè bàsicament el que fem és gent, grup, equip. Pues mira, érem una colla d'amics i bueno, ens juntàvem bastant per volar. Estem molt units, que som molt companys tots entre tots i sempre ens ajudem. Tots els dies, que podem, quedem per la tarda pel matí, 3, 4, 2, tots junts. Fora el companyerisme i que tothom ajuda a tothom, a pesar que som gent de diferents classes socials i de diferents backgrounds. La idea de l'escuderia és una mica com una acadèmia de pilots per intentar que els nous aprenguin de la vieja escuela. Solemos quedar bastante, entrenamos, hay muy buen rollo. Teniu alguna rivalitat sana amb algun altre equip? Amb tots. Ens vam juntar la gent del Vallès, ¿vale? Llavors la gent del Baix, que ara són l'equip de l'Acrobaix. ¡Helicóptero, a por ustedes vamos! Yo lo estoy viendo que tampoco va muy fuerte, así que le vamos a dar caña. Piques aquests interns, i per això sempre és el pique, però en realitat ja ho veus que sempre hi ha bon rotllo. Una petita gran família, no? Hem vingut aquí perquè es disputarà la primera gran cursa del Dron GP. Millor que parlem una mica abans amb el Cipo perquè ens expliqui una mica les complicacions d'aquest circuit. Cipo! Ah, estàs aquí! T'he pillat. Hola. Què tens per aquí? Bueno, estic aquí arreglant perquè he cremat un variador. És la peça que distribueix la corrent als motors. I quan peta, deixa anar un fum blanc que es veu que olora bastant bé. I el que m'ha passat és que m'ha saltat un capacitador. S'assembla molt a una bateria, ja que la seva funció principal és emmagatzemar energia elèctrica. Estava fent contacte i ha sortit molt fum blanc. Però això es posa una mica, eh? Ah, clar, i olora molt bé. Hola, Vivo, què tal? Com estàs? Hòstia puta. Escolta'm. Pep, què dius, Pep? Com estem? Explica'm, com veus el circuit? Pues una mica bastant gran, vull dir, guapo, guai. Una mica guai. Sí. La teva descripció tècnica, eh? De molt gas. Bastant dinàmic, té zones més revirades i zones menys revirades, aleshores l'avantatge és que és apte per tots, gent més experimentada i gent menys experimentada. Divertit, molt divertit, molt ràpid. Divertit. Moltes curves, moltes S's i molt ben fet. És molt ràpid, hi ha algunes parts tècniques que estan força bé, però dona per donar espectacle. Per donar espectacle i fer passades bones i tal. Bé, ara mateix estem provant el circuit, dissenyant el circuit que tingui flow. És volar amb estil. Ho podem fer servir per parlar de pilots, però també per parlar de circuits que tenen molta fluidesa. Estaves intentant evadir-me amb la mirada, eh? Una mica. Vale, molt bé, mira, és un circuit molt ràpid, vale? I les zones més difícils són les pujades i baixades, que has de mantenir l'alçada. És el més difícil. Després, això que et dic, és un circuit molt ràpid i molt divertit. Com estàs? Et veig nerviós, eh? Com un nen, eh? Començant, això, aquí hi ha nervis. A veure, tu com a organitzador i veterà, explica'm una mica què tenim aquí darrere. Bueno, aquí darrere tenim un split S, que es diu. Aquí la dificultat d'aquí és passar per les dues banderes per dalt. L'split S és una mica difícil, però bueno, sí que és més complicat, sí. Pots perdre una mica aquí quan faig aquí una siga-saga que hi ha, però res, està força bé, està molt ben muntat. Aquí es nota la veterania. S'acaba d'inventar un nou concepte que es diu Dead Point. Dead Point, entès també com... Puntos de la muerte. M'encanta. Vale, explica'ns un d'aquests dead points, que és aquest. Aquí teniu un dead point, com podeu veure, a la barra superior crida, que deu tenir algun tipus de magnetisme o alguna cosa, però acaben tots els drons enganxats a la barra de dalt. Esto es cremita de la buena. Tú sabes la Nutella cuando la tienes en esa temperatura que no es ni demasiado caliente ni demasiado fría, que la coges con ese toque así que se queda el hilito. Pues esto es igual, es igual. O sea, es un disfrute cuando tú le das al gas ahí y notas esa batería que todavía empuja, que todavía tiene chicha y dices, vámonos, me lo como. Otra puerta, otra bandera. Y DDC.
No estan buscant bolets, eh? Crec que han perdut alguna peça d'aquestes que no entenem ni què volen dir i s'han posat tots a buscar-la. Te reto a ti, Mickey, porque te quiero dar pa'l pelo a los camaracópters. Com ja saben, darrere meu tindreu problemes, amics. Al seu equip tothom es vol retar amb mi, però no tenen res a fer. És que no passa res, s'ha d'assumir que cadascú té el seu nivell i el seu està per sota, ja està. Us fundiré a tots. Em sap greu dius això, però bueno, entrenant cada dia ho teniu difícil, el resto de pilots. Jo no sóc gaire ràpid, però sóc molt constant, saps? I cauran tots i jo guanyaré, tio! Valorareu lo cool. No, això no puc dir, no? Sí. O sigui, és que ni em veureu. Us empalarem, xaval. L'únic que veureu serà... ¡Os vamos a machacar! ¡Os vamos a dar pa'l pelo! Qui serà el primer guanyador? D'aquí a 7 dies sortirem de dubtes. El que no té discussió és qui talla o la calla avui en dia a nivell internacional. Un noi amb cara de no haver trencat mai un plat. Té 16 anys i és de Somerset, Anglaterra. Roda el món i torna al dron. El noi que ara veureu és qui domina les curses de drons avui en dia. Ell és la cara més visible d'un esport que no té sostre. Aquí el teniu, guanyant el World Drone Prix de Dubai fa unes setmanes i enduent-se 250.000 euros de premi. Ja veieu la dimensió del que estem parlant. Als Emirats Àrabs, la febre pels drons queda demostrada amb aquestes espectaculars imatges. No és l'únic lloc. Arreu del món, les curses de drons són una realitat, una passió i un negoci. Centenars de pilots, centenars de curses i milions al darrere. I enmig de tot, un noi que està tocat per una vareta màgica. Pop it on the floor and then you bring it right back. Pop it on the floor and then you bring it right back. Go and pop it on the floor. Go and pop it on the floor. Because I love it when you move that dance. Show them where they do that at. Pop it on the floor and then you bring it right back. Pop it on the floor and then you bring it right back. Es el hombre más rápido y es el hombre a batir en este evento también. Se llama Luke Bannister. Si no falla, es difícil batirle. Dubai, París, Anglaterra, als Estats Units. Allà on va deixa tothom bocabadat. Els circuits se'l rifen. Saben que ell pot ser la gallina dels ous d'or i que la repercussió que poden tenir amb ell competint serà molt més gran. Tot suma per fer d'aquest esport un fenomen mundial. Es el Messi de Inglaterra y es el Pelé, es el Ronaldo, todos juntos. Es muy rápido el chaval, muy rápido, muy rápido. My name's Luke Bannister, Bannister. My nickname is Banny UK, Banni, capital UK, all one word. I'm 16 and I'm from the UK. Luke is very modest. He just takes it in his stride. I always talk to him about the importance of not letting arrogance get in, because arrogance comes before a fall. I'm not the best. I just enjoy racing. It's awesome to be in the position I am in, and I really enjoy, flying. I enjoy promoting the sport, and I, generally just enjoy the whole atmosphere of the hobby. I always knew he had talent. I think it was probably Christmas. He had to save up, and he decided he was going to buy a drone. And since he's bought the drone, he hasn't looked back. Just get into it and persevere with it. You'll have weeks where you break everything, but you've got to push through those weeks and keep practicing, keep going at it. Tremola, Bannister, perquè els pilots de casa venen trepitjant fort per arribar més alt. Són conceptes com més alt, més difícil o més ràpid els que sempre em posen calentets els pilots. Pilots que setmana rere setmana posarem a prova amb reptes mai vistos. Com una drag race, que no s'havia fet mai fins ara, fins que nosaltres vam anar a Eivissa pel Campionat Europeu de Drons. 7 del matí, Santa Lòria, a Eivissa. Ens hem citat aquí de manera misteriosa. Prepareu-vos per veure una cosa mai vista en el món del dron.
Buenas, Dani. Buenos días. Estoy sacando una foto porque este es el dragster y puede ser que sea la última vez que lo veamos, ¿no? Exactamente la esencia de lo que estamos haciendo aquí, ¿cuál es? Poner nuestros quads en la línea de salida y conseguir llegar a 400 metros lo antes posible. En la recta no vas a tener ningún percance con nada, ya que es todo césped. Y si nos vamos hacia un lado, pues lo mismo. Tenemos árboles y árboles, por lo tanto creo que es un sitio bastante seguro para hacerlo. ¿El suelo? Pum! I ja no se ve. Us ha quedat clar? El primer repte de la temporada és fer volar un dron tan ràpid com es pugui durant 400 metres en un camp de golf. Tornado Dark Team. La sensación es como ¡boom! Full adrenaline and put on the goggles and, you know. 3, 2, 1, go! Good job, Pepe! Questa è la drag race, una figata pazzesca. Per il momento sono il più veloce, però ci sono altri piloti che devono gareggiare, quindi al momento ho fatto un tempo di 7 secondi e speriamo che non mi battano. Només Dani Patxa i l'italià han controlat els seus drons a tanta velocitat. La resta, mireu el resultat. 4, 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! And you? Eso ha sido un gatillazo. Lo he visto ahí a salir y se le ha enganchado a una rampa de salida y ha llegado en vez de 400 metros, 4 metros. ¿El coche es para vosotros o para el dron? Para los dos. Bueno, ¿qué ha pasado? Pues nada, que al salir tan rápido, además de ahora el contraluz de las nubes se ve, he tenido que cambiar un poco el contraste y demás. Y hay un desnivel, yo he ido recto y a la velocidad que ha salido no me da tiempo a corregir. ¿Cuántas hélices han roto aquí? 3, pero bueno, estas son mezcla de carbono, que son rígidas, pero tienen el problema ese que en cuanto pasa su punto de resistencia parten enseguida. Se está piñando mucha gente por ahí, ¿eh? Sí, sí. Buen dron, se ¿no? pone de 0 a 100 en un segundo i algo. O sea... Ui, l'Adri LH s'ha quedat curt. Per què gairebé tothom està fallant? Perquè una drag race és difícil de nassos. En ser una recta i a velocitat màxima, el dron és difícil de controlar. Surt disparat i qualsevol desviació comporta una trajectòria estranyíssima. I ja us podeu imaginar que les bateries es cremen amb una facilitat pasmosa. 1, go! Wow, that was a perfect start. A ver, buen tempo, pero el italiano sigue por delante, ¿eh? De momento. Three, 2, 1, go! Oh. 1, go! What time? Ho fatto il tempo migliore e ho vinto, quindi wow! Ragazzi, forza, ho vinto! Habrá revancha, no te preocupes que habrá revancha. Prova superada! Bé, només per alguns. A Eivissa ja és història, però els reptes no han fet més que començar. Mira, que es prepari l'italià, el Bannister i qui vulgui, perquè els nostres pilots demostraran que faran els reptes i els grans premis més espectaculars. La primera cita la setmana vinent a BTV. No us ho podeu perdre.
5, 4, 3, 2, 1... Com si no n'hi hagués prou amb l'emoció de les carreres, cada equip ha fet una promesa si es proclama campió final de temporada. I alguns, fins i tot, m'hi han inclòs. Feu-me una promesa. Et juro que si guanyem, per desembre tinc un fill. Si guanyem, ens rapem tot l'equip i ell. Si guanyem, fet. Fet. Jo me raparé. Yo raparme no, Yo piloto desnudo solo con las gafas. Lo prometo. Parte para el equipo y la otra parte para barcos y... Merda, ja m'han liat. Bueno, espero que no guanyin els X-Storm. Doncs això ha estat tot per avui. Espero que ens acompanyeu durant tota la temporada, perquè al llarg del camí descobrireu que darrere dels drons no només hi ha friquis. Bueno, sí, només hi ha friquis. Però uns friquis que són la por... Fins la setmana vinent!